el 38,9% de la contractació que es va realitzar l'any 2014 va ser contractació de joves. Sí que és cert que hi ha hagut un augment de la contractació dels joves en 12,4%, però també és cert si ho comparem aquest període amb el mateix període de l'any 2013. Però la pregunta que nosaltres ens realitzem i tanta gent es realitza és de quin tipus de contractació estem parlant. No? De nou trobem una caiguda, igual que en termes generals, de la realització del contracte indefinit. Només es van fer un 9,6% només, el 9,6% dels contractes van ser contractes indefinits, tota la resta van ser contractes temporals. I per primera vegada en els darrers anys, eh, el contracte més realitzat els joves menors de 30 anys a Catalunya l'any 2014 va ser el contracte per dies o per setmanes, amb un total de 339.222 contractes. Això vol dir que el 42,99% de la contractació temporal dels joves a Catalunya l'any 2014 va ser per dies o setmanes. El contracte, doncs, més realitzat entre els joves a Catalunya l'any 2014 va ser el contracte que nosaltres anomenem des de la Balot, el contracte de joves més a més. A Catalunya, doncs, en aquest any 2014 ha tancat més de 6 de cada 10 contractes temporals determinats van ser per dies o setmanes. Estem parlant que l'oferta de treball és com a molt d'on més vista la que se'ns va oferir als joves catalans i catalanes. Així doncs, a Catalunya des de l'any 2007 ha augmentat la contractació de joves més a més en un 15,06%. Crec que és de les primeres vegades que a la Balot analitzem el perfil de la contractació mensual eh, dels adults, però és que es fa necessari per demostrar que no és única i exclusivament una contractació que arrela en el col·lectiu jove, sinó que és el futur que ens trobarem més enllà dels 30 anys en el mercat de treball. Així doncs, el contracte, a més a més, s'instaura a totes les franges d'edat com el contracte temporal més realitzat a Catalunya l'any 2014. És per aquest motiu que des de la Valot Joves de la UGT de Catalunya volem alertar absolutament a tota la ciutadania del canvi en les relacions del mercat de treball envers els treballadors del nostre país perquè nosaltres com a joves no volem ni ens podem permetre treballar tota la vida a un més vista, en la major de les misèries, la inestabilitat i la precarietat. Aquest no pot ser el futur de l'actual present. No pot Catalunya en cap cas permetre que els joves siguem ara i en el futur pobres en nòmina, persones que treballem a un més vista, siguem joves ciutadans més a més.